múscul tens, el bot imminentíssim, la sang coberta, la corbata encesa. Ah, sí, tauró, mortal vigorosa, inesperada fletxa brunidora, i la mà dreta com un llamp vivíssim, teant a l'aire cavallets dansants. Tot a desat fins al furó, els ossos tots al seu lloc, a punt, les venes plenes de vi van cap al raïm i el goig panteja, estorat i expectant com un calàpet. I ja res més. I tot. Estrenyir els punys, desfermar la maror i llançar les ones al pecat d'estimar amb les dents estretes. Molt bé, bon vespre. Gràcies per ser aquí. Veig que tots són amics i coneguts. Benvinguts a aquesta ballada una vegada més. Compartir la poesia amb Miquel Àngel Riera. Jo avui m'ha fet ganes de fer servir aquest testimoni d'aquest espectacle, que és aquesta idea que se va gravar l'any Tirorany, no sé, fa molt de temps. Érem en Joan Bibiloni, Lluís Massanet i jo, d'un any ençà que vaig tenir ganes de remoure això. Ens van convidar a fer-ho a un petit festival de Son Severa que es diu Salgarades, a feien l'estiu, aquest estiu passat ja no s'ha fet. Això és poesia fa baixa. I de llavors ençà ho faig a duo amb en Joan Arto, que tenc el plaer, el gust i sonor de saludar i el padrí jove. Bé, seguirem amb un poema. Els poemes no estan titulats, com la majoria dels que sou aquí ja deu saber. Jo els titulo en el primer vers, aquest se diu Així les coses, i després faré el poema La bellesa de l'home, i després seguit farem una cançó que es diu Estim però me'n fot, el nom en el poema que jo vaig musicar fa molt de temps amb una inconsciència total, però ara en mans de músics de bon de vers sona una mica més avançada. Anem bé. Diu: ah, sí, les coses. Les mateixes coses familiars i quotidianes de les quals antany et parlava, a les quals distretament paupam el pany, com un conegut que ja ens sabem de memòria, paupam la paraula, i amb les que posam una falca a l'existència perquè no es t'embelegi la seguretat de tenir la nostra necessària ració de patiment. Elles que ens espipellen la taula de pegar una mossegada a la vida, gallinejant per davant nosaltres, sense perdre mai el cartellet de la insignificança a preu de taxa, i a les quals acostumàvem a rebre de drets al portal i acomiadàvem sense recordar-nos de dir allò de encomanar-nos molt a la família. Les coses, elles, inesperadament, cedesen perquè l'home que anava amb la fe curta de vista per tota l'extensió de la paraula se senti grellar cap a ser feliç. He dit a ser feliç i no voldria que això em volgués morir-hi afusellat al peu de cada lletra. Basta, qui sap, que un racó de sol des del mirador de la cadira de boga es vegi que el mercuri de mirant fora marca de bat a bat la temperatura de viure, la justa per fer-nos créixer ja tot el diumenge cap a una indissimulable condició d'infusori. Llavors entenem, amb la mateixa claredat d'acabar amarada una paraula que ens arriba plena de set, que la sabata, que du imposada com una tia d'enfora, mentre ens guarda calenta dins el seu puny de cuiro l'arrel de posar peu fiter a favor de la vida, ens estreny, acabant d'inventar el seu adjectiu primer, amb la proposició exacta
perquè el seu mai no es pugui prendre per un signe de complicitat, encara que ho sia. És un exemple. Cadascú que apagui el foc, que li encengui aquest atemptat insospitable de les coses. Estimar, quan a mi em passa, quan començo a tenir-ne la pell plena d'escaldadura, és exactament com anar pel capdavall en bicicleta de 15 anys. Els peus al manillar i les mans fent el tramvia, pulsant la rampa alta de les falsies baixes. Estimar, en aquest cas, comença per ser una alegria meticulosament furiosa de correguda densa i desbocada que cada petjada seca l'herba i tot arreu deixa lloses calentes amb la pròpia data de naixença escrita. Quan les coses es posen així, tu ja em coneixes i saps que et posaré la mà a la galta com qui toca la baula de viure llarg i et diré que t'estim, inconteniblement inventant l'estimar, tornant canvi a la vida des de cada síl·laba, reculant des de tot cap a tu, abandonant definitivament totes les barricades, perquè llavors dir t'estim té tota la dimensió d'una mirada última cap al portal de Ca Nostra i la ressonància fonda de la fueta d'afaitar que cerca la vena per mostrar d'una vegada tota l'emporcada amplària de la veritat. Dir així, t'estim, és inventar el dir que sí i tallar-se la llengua amb les dents, és anar amb l'aigua fins al coll de la set i tenir set, és vendre la primogenitura per un plat de goig, o baratar la vida amb una orquídea instantània i tenir tota la raó, sempre, de la meva part. La furiosa història d'estimar, la nafra aquesta, que estimar sempre sí, estimar-te cada dia més, manlleva seca trajectòria curta des d'on estimar comença i acaba a cada instant. Mirar-te als ulls fins a perdre-te de vista, sentir-te dir lo nostre, senzillament, o dir pensava que és meravellós això que ens passa, passar-te la casolana mà pel front i sentir que em puja pel braç la remor de la vida té l'inconfusible sentit d'una glopada última i tant que un cercle tot desxifrant i desintegrant el desig, donant definitivament a la meva vida en forma de cala el significat radical cap al qual jo creixia quan anar pel món era anar descalç per la distreta condició humana de començar a esperar-te. Això és un poema del llibre Biografia. Ah, però tu sí. Estan tots. Jo estic fet una sopa. I se suposa que hem de cantar i que ho passaran ben malament. Del llibre La bellesa de l'home, el poema que dona títol al llibre. I seguidament cantarem. La bellesa de l'home és que crea bellesa. Podria semblar-me prou d'eixerodit i enerment, si no sabés bé, que morgiria cisellar més la frase, retocant-la, afinant-li el ressò fins que s'entengui que la bellesa és l'home que crea bellesa, que la bellesa és ell, que la treu del no-res i la fa eterna, i a mesura innombrable d'una imatge, la seva, que sempre és adorable, tant si ell és rei, ho sap i en fa ús, com si no passa de ser l'efímer homúncol de vora via freda i amb optisi nocturna, que arrossegant els peus, arrossega enyorances d'antiga voltor de vida, quan li eren permeses elementals estètiques, com deixar-se el bigoti. La bellesa del món és la que hi posa l'home, impura i caparruda, va d'una vida a l'altra, convertida en una eina per adreçar espinades, sobretot la d'aquells que mostís ignoren que també els pertany
un particular estil de llampegant viu per la façana dels altres. Amb la mateixa fal·lera en què jo, amb tossudesa, d'entre tot l'espectacle, sempre amb aquest al·lomo, caldria cercar un nom distint per distingir l'escampadissa altra i fugissera que els déus han esborbat a l'entorn nostre, tot sumant el comú d'un panorama que encara, i per entendre'ns, denominam bellesa amb les mateixes lletres, com si la daurada i la mesura seves, de tan distinta ni saga, poguessin saciar l'homo, la terrible fam de l'homo, l'escairada i mineral condició de ser-ho inapel·lablement cada dia, un a un darrere l'altre. De tot quant he dit, i de que sigui eterna la bellesa amb la que ell millora el món, deduirem sense esforç respecte als déus l'evidència de ser la jerarquia més alta a cal homo, creador del món, trist, animal trist, del qual, quan ho és, m'interessa fins i tot la podridura. T'estim, però me'n fot. T'estim, però me'n fot. No em resta gaire de suportar l'humiliació del pobre de ser que s'estima, de ser que s'estima. Ja que ve hora de finestrals oberts i dents polsoses de taques de pantans. Per les solapes i de turons pels muscles o de ceres. Tanmateix, si em fora els ploms de la dreta, un calfred com un crit sempre que xucla camí dels meus endins, pels dits em neixen aurores boreals com contagi. T'estim, però me'n fot. Visc a l'espera del glob bonificat que em redimeixi, del glob definitiu que em deixi dir-te que ja t'estim tant, que te pots morir quan vulguis. Tanta sinceritat, quina indecència. Tot el que faig herba i tot quan dic autèntic com un plor. Respir de veres, i si dic blanc és perquè ho veig blanquíssim, la roba al sol, els mobles sense funda, les portes sense bany, la
paraules sempre amb un ull obert, com a genetes enfilant verticals, com un mercuri. Ai, tanta veritat, quina impudícia. I tot per amor de tu. Ja no és possible que les paraules signifiquin res després de fer-les treure tanta punta. D'aquí que teva no hi ha 4 passes, totes així com és. Ni la daurada enganalla de llum d'una metàfora, ni aquell gest que complau, bon dia tenga. Res no és possible enllà dels evangelis que m'escrius per la pell il·luminada. Tot és així com és. Tot és exacte. I tot per mort de tu. Quina indecència. Bé, hem afegit d'aquesta cançó aquest poema del llibre Poemes en Ai, que jo titulo Tanta sinceritat, quina indecència. Del llibre de les Benaventurances, que m'agrada particularment, més d'un dels que som aquí se pugui sentir particularment identificat. Diu així: benaventurat aquell que sempre ensopega una mateixa pedra i bescanvia amb altri un pam de cara decorada de nafres i sabrà com ningú que la pedra existeix. Els fets li ensenyen que a força ell d'existir seguirà donant-s'hi la morrada més bèstia a cada vegada, incorporant noves savieses entorn a la tècnica de la trebalada. No desvia el camí, ans prossegueix i pensa: he caigut perquè era. Encara hi som. Just cau aquell que està dotat per fer-ho. De la bellesa de l'home farem un poema que es diu Perquè resulta que us estim, començant per la carn, i després cantarem una cançoneta de bressol, cançoneta meva també, que diu Tateix Nei, que vendrà seguit d'un altre poema de Poemes en Ai que es diu M'estic posant de tu fins als colzes. Diu així: perquè resulta que us estim començant per la carn. Succeeix que us estim perquè us veig de carn. Que la carn que us estim és estrictament vosaltres. Que no aconsegueix d'estar amb vos si us cerc més enllà d'ella. Que em feis olor i que m'agrada fer anar també amb vosaltres. Que tota l'estètica de la corrupció que ens pot salvar exactament comença a la divina carn humana. Partint de tot això, i que és des d'ella, i per mort d'ella, que fruïm la set, que tenim fam, que assolim totes les categories del goig, que ens purificam amb la lenta destil·lació dels dolors implacables, i finalment som homes. No comprenc ni de lluny el secular anatema contra la carn, la rara paradoxa dels gaudis anomenats prohibits, la catalogació jeràrquica de les innobleses de la carn, la maledicció d'ella centímetre a centímetre, tot i sabent, com jo sé, que és just des d'ella des d'on es pot parlar gràficament de les proximitats humanes, des d'on puc comprovar la vostra esplendorosa existència, des d'on m'arriba la fresta temporalada de mà profunda que per abreujat anomenem amor. Tateix Nei, restes com una son que em dorm la son i et dorm a tu dins
espiga, constel·lades les mans per cels de rampa, hermossada la veu, la sang corcada. Aquesta invasió d'eure enfollida fins al recoment meu d'aquesta cambra on no hi cabia res més que la pena. Aquest omplir-me tot, deixar els calaixos sense lloc per guardar una confidència o el primer llapis amb el qual pintava el mapa del meu nom ple de badies. Aquest encendre el llum amb la certesa que el seu vol no m'abasti per recórrer la longitud de la teva presència. Aquest sortir al carrer i veure que em valden amb desvergonya cada un dels gestos, sabent, inevitable, que et descrigui el primer descuit meu. M'estan sortint replans a cada vena, on venent a repòs de trajectòria de la teva ascensió vegetal. Puges fent cruixir els escalons, incontenible, fendint cada racó com una espasa o un poema escolar. Meticulosa conquista del sistema planetari per ús particular, per on me volen la set i el goig. Vòmit, torrentera, resta tenaç i canta en l'embestida mentre me quedi un os per tirar el foc. Quan el contagi teu em deixi blava la carn del meu fervor i la meva vida, feta un per mort de tu, ben tuetjada, on no hi càpiga res, ni tan sols tu hi càpigues, i el teu voltor me mati el darrer àngel i jo n'estigui fart. Vine i comença. Joan Arto. Moltíssimes gràcies. Perdoneu si hi ha qualque nota que no puc acabar de fer. Tinc els pulmons una mica infectats. Seguirem amb un altre poema de Poemes Anai titulat Per ara, això és tot el que puc dir. Per ara, això és tot el que puc dir, Nai. Sé que nom Miquel Àngel i té 30 anys. Viu a la dreta, així que es baixa pel carrer d'Artà. La mà també viu a la dreta, dins un barracó de barques i distàncies, així que es puja pel carreró arrecerat de la teva vida. Té quasi l'altària d'un crit i l'extensió d'una veu enrampada, mirada a versos quadrats. A voltes es veu clar que la seva forma autèntica no és la d'un colom, tampoc la d'un lledoner oficial per als excursionistes de bona família. Quasi també te podria fer senyes que no té la forma d'un bon propòsit, ni del gest elegant amb què s'agafa la ploma per escriure la història d'un avantpassat. Si es topa amb la gent i es queda immòbil del d'un bon dia, vol dir que no pot més de maror. I si us diu paraules vellutades és que ja no sap com s'agafa el mànec de la conversa. Això es veu clar aquests dies, que l'aire cou i ho transparenta tot. I fins ens cubica la sang, posant en pèl en evidència la nostra geometria més comprometedora. Conèixer els homes per la manera d'agafar les coses o de mirar lluny, però no endevina massa si ha de ploure o no. Sap que la mort es redona i res més, que plorar ve cap avall i res més, que estimar cau entre el ponent i el fred i res més, i res més. Tampoc creu massa en aquestes coses que en diuen camins recomanables, sobretot si es mostren asfaltat d'evidències i amb moltes senyes de trànsit per salvar la certesa. Sap que hi ha un Déu anomenat equilibri i un altre més petit que nom dolor, que ens poden salvar
I pels diumenges de l'ànima sempre procura tenir a mà un patiment de tamany que es pugui confondre amb un ram d'olives sense perdre la dignitat. Diu que creure és hermós, sempre que per creure es disposi de paraules prou adesades dins un gest de son i de distància. Amb tot això, si el premessin, li traurien 3 o 4 esperances com a moltes. Alguna d'elles han estat quasi acceptable per usar els dies faners entre família. Per altra part, per les butxaques se li mostia el planter de moltes conviccions i té present que és necessari fugir d'aquells que no estan una mica contaminats. Quan pinten verticals, es fa dissabte fregant-se els ossos en paper de vidre i ho deixa tot a punt de poder embrutar de vell nou. I sempre tira al foc, o a baix de la taula, alguna idea o clau que ja no es poden apedaçar més. De vegades es treu amb els dits unes paraules de la boca com un osset amb el qual no comptava la nostra fam i en fa bolletes per disparar en l'ungla perquè ja no li serveixen ni per travar una porta ni per passar un baciot i per fer-ne estelletes per pegar foc a una flastomia hermosa com un mag dins l'aigua. He dit que nomia Miquel Àngel Riera i hi ha estones que no orba ni gens. He dit que té 6 o 7 pams de misteri per fer-ne fermeons per les coses adorables. Oh, no ho havia dit. He dit que té un tudor per sacrificar el Déu persona trista. He dit que el té. O el té. Duis-me